Bueno, doncs avui, després de tant d'any, anem a presentar una marca que aglutina tot el que som, no? Tot el que hem sigut, el que som i el que volem ser. Muro és un poble acollidor, un poble innovador i un poble que també està al voltant d'un entorn natural com la Mariola. Muro és comarca i, per tant, presentem una marca que serà el punt de l'iceberg d'una estratègia que volem a futur desenvolupar. Una marca que arreplega tot allò que ja s'ha treballat fins ara, l'entorn de la recuperació del paisatge, mitjançant eixes polítiques de turisme respecte al nostre medi ambient, mitjançant també eixes iniciatives de les empreses agroalimentàries. Per tant, això ha propiciat que la recuperació del paisatge sigui avui per avui una realitat. També aglutina la marca, aglutina aquest patrimoni cultural que tenim en el nostre poble i en la nostra comarca també. Hem treballat durant aquests últims mesos amb l'academicisme i el neoclàssic que complementa l'oferta de patrimoni cultural de la comarca amb el modernisme d'Alcoi i el barroc de Cocentaina. Aquesta marca engloba tota la part de la gastronomia, de la indústria del servei, del turisme, dels servicis turístics. Per tant, una marca que, en definitiva, l'hem anomenada la terra culta. Muro Turisme és la terra culta i fa referència a uns paràmetres també que arreplega el nostre himne, el nostre himne de fills il·lustres. És a dir, Muro ha sigut sempre un cau d'il·lustres en la cultura, un cau d'il·lustres en l'agricultura, un cau d'il·lustres en la gastronomia. Per tant, el que pretén, amb molta humilitat, però sí, posant en valor, pretén en aquesta marca mostrar al món, mostrar al nostre veïnat i mostrar a la comarca tot aquest potencial que tenim i que podem desenvolupar entre totes i tots. Muro és el resultat de la seva història. Un poble viu, innovador i acollidor. Muro és paisatge, tradició i patrimoni. Un poble on natura i cultura van de la mà. Muro és interior, la Mariola i el comtat. Benvingudes i benvinguts a la terra culta. Muro us espera.